Molt bé, doncs, si us sembla, comencem la tercera i darrera taula rodona de les jornades, on parlarem de la figura del bibliotecari integrat, incrustat, empotrat, no ho sabem, potser ells ens ho aclariran millor. Si de cas, moderarà la taula rodona Didac Martínez, que és el director del Servei de Biblioteques i Publicacions i arxius de la Universitat Politècnica de Catalunya. Moltes gràcies. Val. Bon dia, comencem la taula redona sobre el bibliotecari empotrat, incrustat, biblioteca incrustada, empotrada. A veure, farem el següent. Jo us aniré presentant una mica a les ponents. Ells presentaran un projecte que estigui relacionat en tot això, amb la biblioteca empotrada o el bibliotecari incrustat en altres projectes, i després fem una ronda de preguntes, que sigui bastant informal i pregunteu moltes coses, perquè podeu preguntar sobre què vol dir bibliotecari incrustat, que no fa falta que ja ho sabeu, o dels projectes concrets que vagin presentant. No? La idea una mica del bibliotecari incrustat. Jo vaig escriure un article i suposo que me fan vindre aquí perquè vaig escriure aquest article, perquè si no, no acaba de... El bibliotecari incrustat és una mica el que hem fet sempre, el bibliotecari que ha treballat en altres projectes que no són estrictament bibliotecaris. El que passa, des del meu punt de vista, hi ha molta literatura, podeu mirar a Google i podeu buscar, és un concepte que va sortir a Estats Units, és una mica el bibliotecari, que s'ho copiaven una mica del periodista que anava a les guerres i als conflictes, entrava i estava amb els soldats pegant tiros i tal, i des d'allí feia la crònica, és una mica la idea aquesta. No? Bé, el bibliotecari és una mica, bibliotecari integrat o bibliotecari és quan el bibliotecari surt de la biblioteca i participa en un treball, en un projecte que no és estrictament la biblioteca. No? Com han aparegut les tecnologies en les universitats, què feien i els personatges, què fan a una universitat? El professor entra a una sala, no tan bonica com aquesta, tanca la porta i dona classe, fa docència en 30, 40, 70 tios i li explica en una pissarra tal, no? Però és un lloc tancat, no? Què fa l'investigador? Es tanca el seu laboratori, tanca la porta, està la seva dinàmica, la seva metodologia, etc. No? I què fa el bibliotecari? Els bibliotecaris estem a un espai que es diu biblioteca encara, i d'allí fem les nostres coses, no? Agafem els llibres, els cataloguem, els deixem en préstec, és una cosa una mica tancada. No? Què passa amb les noves tecnologies? Això es trenca una mica, les parets, les portes s'obren, el professor continua donant classe presencial, però a la vegada, un professor me diu, ostres, tengo más trabajo, no en la classe, sinó en la red, perquè els estudiants envien els exàmens, els projectes, tot el tema, i està 24 hores connectat amb els grups de professors, amb les intranets docents, etc. No? Ara ha de fer també mocs, ha de fer materials, ha de fer allò de donar classe a la pissarra, doncs li graven, és a dir, que el professor, gràcies a les tecnologies, ja està, trenca una mica la barrera aquesta, borra una mica les fronteres i surt. No? Què passa amb l'investigador? Pues l'investigador igual, l'investigador estava al seu grup de recerca, al seu laboratori, i sortia de quan en quan havia trobat alguna cosa, i anava a un congrés i presentava una ponència, una comunicació, un article, una revista, tal, però ara pràcticament, quan està investigant, ja està connectat gràcies a les tecnologies amb el grup d'estadística de Harvard, el grup de sociologia, no sé què. És a dir, contínuament estan en connexió i estan trencant. També estan empotrat en altres grups, en altres projectes, etc. I què fa el bibliotecari? Pues el bibliotecari, quan han vingut les noves tecnologies, és que pràcticament treballem més per a usuaris que estan fora de la biblioteca que no per a la gent que està a la biblioteca. És a dir, pràcticament totes ara les biblioteques universitàries poden consultar 10.000 títols de revistes electròniques que estan en servidor de Texas o en servidor... No les tenim allà. És a dir, que estem treballant en usuaris que no veiem la cara i etc. No? I a més, doncs, com que s'han trencat aquestes barreres, el bibliotecari pot participar en altres projectes, que no és estrictament bibliotecari, com ara veureu. No? Per tant, aquesta és la idea una mica del bibliotecari empotrat, incrustat, no? En altres projectes. No? Jo crec que en el futur això continuarà, no? I continuarà que aquests personatges de la universitat s'aniran canviant de rols, de competències, de perfils, de projectes, i serà una cosa molt més híbrida. No?
Bueno, hasta aquí ya mi rollito, no os preocupeu. I ara presento una mica... Això cal veure-ho en projectes, que veureu que ningú ens ha dit que féssim això. No és estrictament bibliotecari que ens van dir a l'escola, però que veureu que són importants i beneficiós per a la universitat i per a la institució. Comencem, si volem, per l'esquerra, sempre per l'esquerra, d'acord? Comencem. L'Anna Rovira ja la coneixeu, és bibliotecària de la Universitat Politècnica de Catalunya i us llegiré una mica el currículum que m'ha passat perquè queda molt bé. És diplomada en biblioteconomia i documentació per la facultat, és llicenciada en Història Contemporània de la Universitat de Barcelona, té un postgrau de planificació i gestió de biblioteques per la Universitat Pompeu Fabra. Des de 1990 va entrar a la Universitat Politècnica, ha treballat a l'Escola d'Enginyers Superiors, i des de 1996 treballa al Servei de Biblioteques en Serveis Generals, allà on estem. És la cap de la Unitat de Recursos de la Recerca. Nosaltres a la UPC vam organitzar quasi totes les biblioteques, sobretot Serveis Generals, en tres àrees, aprenentatge, recerca i digital. I ella és la responsable de tot allò que els serveis necessiten els professors, la gent que fa recerca. També porta, i ara, tot el tema d'arxius, i... Des del 2000 al 2009 va ser professora també de l'escola, professora associada de l'escola de la Facultat de Biblioteconomia. Jo encara li dic escola, imagineu-vos, Facultat de Biblioteconomia i Documentació. Presentarà un projecte que el vam posar en marxa l'altre dia, el dia 23, dia de Sant Jordi, que hem estat quasi tres anys treballant com a xinos, ja veureu que és el portal de la producció científica de la UPC, que li hem posat el nom que es diu Futur. Endavant, Anna. Sí, comences tu. Gràcies, Didac. Gràcies també a l'Institut d'Estudis Catalans per convidar-me en aquesta taula rodona. I com us ha comentat el Didac, jo presentaré un projecte concret que tot just acabem d'estrenar el dia de Sant Jordi i enllaçarem o farem una connexió en el portal, però sobretot la meva presentació rau en explicar-vos com hem estat treballant aquest projecte, perquè la resta entenc que ho podeu consultar també fora d'aquí vosaltres mateixos des del web. Aleshores, la meva presentació seguirà aquests punts. Per una banda, parlaré de l'origen del projecte i dels seus objectius, de la metodologia que hem seguit per portar-lo a terme, dels continguts del portal, també breument de la tecnologia que hem utilitzat. Anirem al portal on faré una petita presentació d'aquest i, finalment, per acabar, parlaré una mica de reptes, millores que ja veiem que podríem implementar i per tancar amb unes conclusions. El projecte el podríem remuntar més amunt, però concretament el situo en l'any 2009, any en què la Universitat Politècnica de Catalunya va posar en marxa un nou CRIS, el DRAC, el Descriptor de la Recerca i l'Activitat Acadèmica de l'UPC, que s'havia estat treballant amb UPCnet i amb la OTRDI i amb el qual el Servei de Biblioteques havia pogut col·laborar en aquest projecte des de l'inici. En aquell moment, en el 2009, quan es posa en marxa el DRAC, el Servei de Biblioteques adquireix dos compromisos. El primer s'implementa o es porta a terme de forma immediata, que és que els bibliotecaris de totes les biblioteques de l'OPC revisin les referències bibliogràfiques i a partir d'aquestes referències bibliogràfiques publiquin a OPC Commons en obert, si possible, i si no, allotgin en tancat, les publicacions d'origen d'aquestes referències. Això es va començar a fer l'any 2009 i, evidentment, se segueix fent fins ara. I el segon compromís era justament aquest, el de millorar el portal que ja existia, el portal de la producció científica que porta aquest nom. A nivell d'objectius, en vam definir com tres. Podríem desglossar-los més en detall, però principalment ens vam marcar tres objectius per portar a terme aquesta millora del portal.
Per una banda, i això no era només uns objectius marcats internament, sinó que la universitat ens demanava això, el que es volia amb el portal era que realment fos una eina per incrementar la visibilitat i l'impacte dels investigadors i de la mateixa OPC. Ja començava d'alguna manera el 2009-2010, ja es començava a aflorar, diguem, la crisi i ja es veia com important projectar més i millor la OPC cap a l'exterior. Un altre objectiu concret important era el de dotar els investigadors d'una eina de publicació corporativa del seu currículum. Si bé el DRAC ja suposava poder generar el currículum amb el format CBN o amb l'ACU o amb el que els investigadors de l'OPC necessitaven, no hi havia a la universitat una eina corporativa per tots els professors perquè publiquessin el seu currículum. Sí que, òbviament, molts professors ja tenen el seu currículum penjat a internet, això ja començava en aquell moment a ser una cosa bastant freqüent, però en qualsevol cas no era una eina, era una eina que cadascú s'havia de fer a la seva manera. I finalment un tercer objectiu era el de millorar la integració i la qualitat de la informació dels sistemes corporatius de la universitat. Tots sabem que justament aquestes jornades van d'això, de gestió de la informació a les universitats, a les institucions, hi ha molts sistemes i encaixar-los no és una cosa sempre fàcil. Pel que fa al contingut, a nivell d'equip de treball, el que es va constituir o com vam començar a treballar aquest projecte l'any 2009, si bé de forma intensa, com ha comentat el Didac, s'ha fet més des del 2012 i 2013, però ja es va començar, diguem, a constituir un nucli de persones amb un grup de treball de persones del Servei de Biblioteques, Publicacions i Arxius. Aquest grup de treball estava liderat pel director, el Didac Martínez, pel tècnic informàtic que ha desenvolupat tot aquest portal, el Javier Clavero, diferents responsables d'unitat de serveis generals, el Jordi Serrano, el Jordi Prats i jo mateixa, i una bibliotecària revisora de la qualitat d'aquestes revisions que fem a dintre del CRIS, la Pilar Bombín. Aquest era el core, d'alguna manera el nucli del grup de treball, però a mesura que hem anat avançant amb els continguts, la informació, etc., hem anat picant a la porta de les diferents unitats que d'una manera directa o indirectament intervenen amb la informació que s'hi mostra. Molt especialment, òbviament, amb l'oficina tècnica RDI gestora del DRAC, però també per el que fan els projectes, per exemple, el Centre de Transferència de Tecnologia, l'oficina de doctorat, l'oficina de patents, per poder mostrar els patents, i el Servei de Comunicació i Promoció. Aquest darrer s'ha ocupat especialment del disseny del portal. Pel que fa, concretant el calendari, sobretot hem dedicat uns esforços molt importants en els dos últims anys. El 2012 i el 2013 van servir per fer una anàlisi dels requisits, per veure què és el que calia millorar, com ho havíem de fer i perquè l'informàtic, el Javier Clavero, desenvolupés, diguem, el portal. Al final del 2013 podríem dir que el portal ja estava d'alguna manera prou bé, però ens calia una cosa important que era validar-lo. Aleshores, el que vam estar fent aquests primers mesos del 2014 va ser presentar-lo a 10 investigadors de la universitat, que si ho comparem amb el conjunt d'investigadors que tenim, 10 és poquíssim i ho sabem, però els vam triar una mica de forma específica. D'aquests 10, 3 ja havien participat amb el desenvolupament del DRAC, per tant ja estaven sensibles amb tot el tema, diguem, de el que és la gestió de la informació des del punt de vista de la universitat, i els altres 7 són investigadors amb una dilatada carrera investigadora. Per tant, són gent que té un currículum molt gran, que molts d'ells tenen una pàgina web pròpia, que se l'havien desenvolupat a la seva manera, però van pensar que era una bona manera ensenyar-los doncs, amb aquests investigadors. També s'ha presentat, o també es va presentar abans de posar-ho en explotació, al vicerrector de recerca i també a la comissió de recerca dels òrgans de govern de la universitat. Finalment, com ha comentat el Didac, el 23 d'abril, és a dir, fa dos dies, l'hem posat en explotació.
A nivell de informació que conté, doncs, bàsicament, Futur es nodreix de DRAC i d'UPC Commons, però també d'altres sistemes d'informació, com és TDX, com és la informació de patents de la base de dades Invenes, base de dades del Ministeri, i també s'ha incorporat un agregador que mesura altres mètriques com l'Admetrics. A més, l'investigador pot enriquir la seva fitxa personal, després ho veiem, amb un esforç molt petit per la seva part. Aquesta actuació per part de l'investigador es fa a nivell personal de cada investigador i també a nivell del grup de recerca que com veurem, també té, diguem, la seva fitxa o la seva vista en el portal. Finalment, des de la pàgina web, des del portal, també s'enllaça amb altres recursos que poden ser d'interès, com per exemple l'ORCID, com comentàvem ahir, que és un identificador important i que també es mostra en el portal. A nivell de continguts, el portal surt amb les activitats que teniu aquí enumerades. I pel que fa a la personalització del currículum de l'investigador, aquesta part que ha de fer el mateix investigador, doncs hi haurien com dos tipus d'informació diferents. Per una banda, l'investigador, si vol, òbviament, a partir d'una connexió a un apartat que només pot consultar ell mateix, pot incorporar-se a una fotografia, pot definir les àrees d'expertesa de les quals n'és expert i també incloure les xarxes col·laboratives allà on està. D'altra banda, també pot fer públic l'índex JAC, els identificadors i la categoria professional i titulació que estan a DRAC, però és ell que ha de decidir d'alguna manera fer-ho públic en el portal. Òbviament, la part de categoria professional i titulació teníem un altre obstacle, que era el de fer front a les limitacions marcades per la llei de propietat intel·lectual. El portal es presenta en català, castellà i anglès, està adaptat a dispositius mòbils i incorpora com a novetat important, a més de les patents i dels projectes, una representació gràfica de tota la producció científica. Pel que fa a les característiques tècniques, el portal utilitza les tecnologies següents. Per una banda, el PHP com a llenguatge de programació, PostgreSQL com a motor de bases de dades, Apache Solr com a motor de cerca i per possibilitar la cerca per facetes i el Bootstrap per lo que és tot el tema dels dispositius mòbils. Aquest gràfic que teniu aquí mostra a nivell d'arquitectura del portal que s'ha separat el que és pròpiament la gestió de dades de la presentació. Vull dir que això és un tema més aviat tecnològic, però vull dir que s'ha fet com amb dues parts, per tal de no haver de modificar codi si mai es volgués canviar la visualització d'alguna de les pantalles del portal. Ups, perdó. Passem ara anem ara un momentet al portal perquè el veieu tal com està actualment. Aquesta és la pantalla principal amb la qual la part de superior, la capçalera, es manté amb totes les pàgines del portal. A banda de temes informatius, el que és important de la capçalera és el motor de cerca, el cercador, que permet recuperar la informació de les diferents pàgines i també poder recuperar, diguem, o poder buscar un investigador, una part de l'organització, poder accedir a les publicacions, mirar només aquelles que són a accés obert, les tesis, les patents i els projectes. Aquí, com us comentava, tenim les eines i recursos que pensàvem que era important aflorar. A la part central es mostren ara per ara les darreres activitats incorporades en el portal, que són les últimes que han estat revisades, introduïdes pels investigadors o bé carregades des del Web of Science, Scopus o Compendex, que això és una feina que fa l'UTRDI i que després els bibliotecaris acaben de completar. I a la part inferior d'aquestes darreres activitats introduïdes també hem remès amb algunes informacions que considerem clau i que enriqueixen d'alguna manera el portal. A la banda dreta veieu que hi ha uns vídeos que són elaborats pel servei de comunicació i que es van actualitzant a mesura que el servei genera nous vídeos. Aleshores, si cliquem, per exemple, a la bola d'investigadors, localitzaríem aquí els 3.326 investigadors que hi ha a l'UPC
que tenen activitats a DRAC. Si hi ha algun, que n'hi ha molt pocs, però es dona el cas que algú no entra la informació en el CRIS, doncs aquesta persona, o no té cap activitat al CRIS, doncs aquest investigador no apareix. Si anem, per exemple, a veure una fitxa d'un investigador que ja té la fitxa d'alguna manera completada, que ja ha incorporat la seva informació, aquí per exemple trobaríem tots els investigadors que contenen la paraula a cases, on es veu el seu nom, el nombre d'activitats i el departament, el grup de recerca i el centre docent en el qual està vinculat. Si anem a triar un específic, aquí. Aleshores, aquí tindríem una fitxa completa per al mateix investigador, on hi s'ha incorporat la foto, les àrees d'expertesa, els identificadors. Ell, per exemple, de moment no ha publicat l'INDEXAC. Veuríem aquestes dades personals de l'investigador, tot seguit una representació gràfica de la seva producció, ja sigui per tipus d'activitat. Aquí, si veieu, a cada columna li correspon un color i cada color correspon a un tipus d'activitat concreta, o bé una representació pels anys amb els quals ha fet tota aquesta activitat. I més a sota trobaríem doncs totes aquestes activitats, tot el seu, diguem, currículum descrit d'alguna manera més o menys com una referència bibliogràfica. A la part dreta podríem refinar d'alguna manera, aquí es mostra tot d'alguna manera per data descendent, com podeu veure aquí a nivell d'ordenat par. Es podria filtrar o bé per tipus d'activitats o bé per anys, per les revistes allà on ha publicat, i també mirar les xarxes col·laboratives internes de l'UPC. Es pot veure des del portal qui treballa amb qui a nivell UPC. Pel que fa una informació d'una publicació en concret, doncs arribem a aquesta pantalla de les quals es pot veure d'aquesta publicació un resum, accedir mitjançant el DOI a la publicació, si és que no es pot veure amb accés obert, com seria aquest cas, veure si ha rebut cites mitjançant el Metrics, compartir la referència o compartir la publicació per les xarxes socials i importar la referència amb algun gestor de referències. Deixant els investigadors, anem a veure d'alguna manera el que es mostra per organització, tindríem aquí el que us comentava, relacionades totes les unitats a partir de les quals està organitzada la recerca a l'UPC, és a dir, els grups de recerca, els departaments, els centres docents, els instituts i també el campus, que això va ser una demanda d'alguns campus que volen poder mostrar, per exemple, a Terrassa, doncs hi ha molt interès en poder mostrar tota la recerca que es fa a Terrassa. Doncs aquesta seria una solució en aquest sentit. Si busquéssim un cas concret d'un grup de recerca, us puc mostrar aquest, que també s'ha posat el grup, també se l'ha personalitzat, i per exemple s'ha incorporat ell mateix el seu logo, les xarxes col·laboratives on està present, i aquí l'estructura de la informació seria la mateixa, l'única cosa que en aquesta fitxa de grup de recerca s'hi ha agregat òbviament totes les persones que formen part d'aquest grup i entre parèntesis es veu el nombre d'activitats presents en el portal. I tornaríem a trobar una representació gràfica amb tota la seva producció i les facetes. Aquest és l'esquema bàsic del contingut del portal. En publicacions tindríem el mateix, veiem que les publicacions és el grup més important d'activitats que es poden recuperar mitjançant el portal, però no l'únic. Hem volgut posar una bola de l'accés obert, encara que no sigui una activitat pròpia, perquè creiem que ara realment és un moment important per difondre i per mostrar tot allò que es disposa en obert a la universitat. I molt ràpidament us ensenyaré com quedaria o com queden d'alguna manera les publicacions que es poden mostrar amb accés obert. Ja al costat de la referència tenim la icona i des de la icona mateix enllacem amb el text complet de la publicació.
Finalment, i ja per acabar, podríem recuperar o recuperem de la mateixa manera les tesis doctorals, les patents, i aquí us mostraré la connexió o l'enllaç o l'enriquiment a partir de la base de dades d'Invenes, com per exemple si agafem aquesta tercera patent, doncs podem accedir al text complet de la patent a partir de la informació que està recuperada a Invenes. Finalment, també tenim els projectes. Patents i projectes són informacions noves en relació a l'anterior portal. I aquí trobaríem tots els projectes competitius. No estan tots els projectes de moment només estan mostrats per temes de confidencialitat aquells, els projectes competitius, és a dir, aquells atorgats o finançats, diguem, per el Ministeri, la Unió Europea, etc. I darrere d'aquesta petita descripció tenim una fitxa més completa, això també passa en publicacions i amb les patents, amb les quals trobaríem una mica més d'informació, doncs el codi de l'entitat finançadora, l'import que hi ha, diguem, de darrere o que es va aconseguir a partir d'aquest projecte i les persones que van gaudir d'aquest projecte. Això seria molt ràpidament perquè em sembla que ja vaig una mica malament de temps. El contingut del portal que acabem de llançar i a nivell de reptes comentar-vos que el primer repte que tenim ara mateix òbviament és que els investigadors se'l facin seu. És una eina que hem fet per la universitat i pels investigadors i el primer que voldríem, que pensem que comencen a fer però que caldrà actuar per aquí, és fer que els investigadors es facin seva aquesta fitxa de l'investigador, se la completin i sigui, diguem, la seva fitxa de presentació o el seu currículum, diguem, online. L'altre repte, òbviament, és el de cobrir l'objectiu que se'ns va demanar, que és ajudar a projectar la recerca de la universitat. En quant a millores, us he posat aquí, em sembla que n'hi ha 6, en tenim moltes més, però les haurem de prioritzar, però algunes serien aquestes. Primer, els investigadors ja ens estan dient moltes coses que es podrien fer. Penseu que estem en un context on hi ha molts informàtics, hi ha molts enginyers i sempre, bueno, ens van dient també podríeu fer això, també podríeu fer l'altre i de moment anem recollint tot allò que ens diuen. Implementar el mòdul d'estadístiques és una cosa que tenim prevista molt a curt termini. Millorar les dades dels projectes i de les patents. Aquí no hi ha revisió de qualitat i sabem que estem ensenyant la informació no tan bé com voldríem, però es començarà ja a treballar en aquest sentit. I dotar el portal d'altres informacions com el factor d'impacte o poder explotar-lo per lo que són les àrees d'expertesa, visibilitzar millor la guia d'experts de l'UPC, fer mapes de la ciència, etc. Vull dir, òbviament un projecte com aquest pot donar molt, molt de sí. Finalment, a nivell de conclusions... Gràcies, Anna. Finalment, a nivell de conclusions, dir-vos que... arribar fins aquí ens permet jugar millor el que serà el portal de recerca de Catalunya, portal que s'està d'alguna manera desenvolupant i que possiblement en poc temps es posarà en marxa, però creiem que hi ha hagut un esforç en aquest portal molt important en el qual hi ha participat molta gent per lo que és la depuració de dades, tema important i que també ahir es va comentar en diverses sessions d'aquestes jornades i que, per tant, aquest portal contribueix també a la informació que hi haurà de la universitat en el portal de recerca de Catalunya. També per tancar, comentar que la implicació dels bibliotecaris, la col·laboració amb altres serveis i també dels investigadors pensem que és clau en un projecte com aquest, que ens ha suposat una inversió de temps important, com a mínim per uns quants, però que pensem que és una bona, estem satisfets d'haver-ho fet, com a mínim fins ara, i que com a reflexió final comentar que és un condicional només, si la biblioteca en algun moment perd valor, perquè veiem com els visitants cada vegada són menys, com deia el Didac, o fem menys préstecs o la informació els hi arriba a tot arreu i ningú sap que es paga des de a biblioteques, doncs aquest pot ser un exemple per portar no només nou valor a l'organització, sinó també, pues, òbviament, a la biblioteca. I això és tot. Bé, molt bé. Continuem amb el projecte següent. Us presento l'Anna Magre Ferran,
que és aquesta bibliotecària tan estupenda que tinc aquí de la UPF, de la Pompeu, diplomada també per la Facultat de Biblioteconomia i Documentació de la UB, és llicenciada en Història de l'Art i té un postgrau en Planificació i Gestió de Biblioteques. Ha estat vinculada a la Biblioteca de la Universitat Pompeu Fabra des dels seus inicis, on ha tingut l'ocasió de treballar en diferents llocs i diferents biblioteques, al campus de Ciutadella, de la Ciutadella, especialitats en Ciències Socials i Humanitats, al campus Mar dedicat a la Biomedicina i actualment al CRAI del campus del Poblenou, especialment en Tecnologies de la Comunicació. Amb l'equip de la UPF ha participat activament en la planificació i la posada en marxa d'aquesta biblioteca del campus del Poblenou, pensada com a centre de recursos per l'aprenentatge, jo us aconsello que aneu perquè és fantàstica, projecte pel qual va realitzar una estada en diverses biblioteques i universitats del Regne Unit, va anar allà a fer benchmarking, en fi, el seu recorregut professional està sempre centrat en l'àmbit de l'organització i prestació de serveis amb un perfil de clara orientació i proximitat amb els usuaris, això és molt important. Bé, ens presenta el projecte, la participació, se diu la campanya Orchid com a exemple del model UPF. Molt bé. Endavant. Moltes gràcies a l'organització, Dona, el moderador, i aquí estem. Jo avui us explicaré molt breument, el model de la Universitat Pompeu Fabra en relació a la biblioteca integrada, bibliotecari incrustat, i aprofitaré per explicar un projecte que estem portant a terme ara i que tots tenim una mica entre mans, que és la nostra campanya Orchid a la universitat. És un projecte petit, modest, però crec que pot ser significatiu per entendre quina organització, com estem organitzats per portar a terme aquests projectes transversals. Bé, com a model de la Universitat Pompeu Fabra, nosaltres parlem de serveis integrats. En realitat, parlem de serveis o projectes transversals, el que volem dir que hi participem diversos agents de la universitat. Nosaltres, a la universitat, amb el model organitzatiu de convergència de serveis, realment ens ha permès portar endavant molts projectes transversals, en els quals van més enllà de la biblioteca. Sortim de la biblioteca i el que fem és que des de l'inici aquests projectes estiguin pensats, tenint en compte les visions, les experiències i les metodologies de treball dels diferents actors, agents, dels serveis o persones implicats en aquests projectes. Aleshores, us faré, abans d'entrar en alguns exemples, dir-vos que quan parlem de biblioteca integrada, biblioteca incrustada, en realitat estem parlant de col·laboració. És a dir, jo crec que aquí una paraula clau seria parlar de col·laboració més enllà de la biblioteca, amb tots aquells serveis i persones en els quals hem de participar en aquests projectes, i és amb la unió d'aquestes forces que realment podem tirar projectes estratègics per la universitat. És a dir, hem de parlar de la universitat, no de la biblioteca, és a dir, aquí agafo el fil que començava l'Anna Rovira, perquè hem d'entendre que els nostres objectius han d'anar inserits plenament en aquests objectius que van més enllà de la pròpia biblioteca i que ens porten a nivell més estratègic la universitat. A tall d'exemple, molt breument, abans d'entrar en la campanya Orchid, direm alguns exemples que hem treballat de manera transversal. Les competències, integració de les competències informacionals i informàtiques, és a dir, la formació d'usuaris, a integrar-la en el currículum de l'estudiant amb una visió estratègica, amb un treball estratègic i integrat entre el personal acadèmic i el personal bibliotecari. Un altre exemple, parlem ara dels MOOC, jo crec que els he volgut comentar perquè estem treballant intensament a nivell organitzatiu i estratègic de la universitat. S'ha creat un grup de treball que està liderat per un professor, per un personal acadèmic, especialitzat en temes pedagògics i en temes audiovisuals, i en el qual el grup de treball que hi participem som tants informàtics, tècnics audiovisuals, bibliotecaris, experts en drets d'autor, temàtics, i becaris que ens ajuden a portar aquestes tasques. Un altre exemple que podríem parlar són serveis web. Serveis web volem dir elaboració de pàgines web. Elaboració de pàgines web, per exemple, pels grups de recerca, que si fins ara s'havia pogut fer de forma molt més centralitzada, s'intenta donar aquests serveis de manera descentralitzada des dels diversos campus de les universitats i també en grups integrats on hi participem bibliotecaris, hi participem informàtics, hi participem les persones, els professors, els investigadors que els estan portant a terme.
D'altres que coneixem més, parlem del circuit de les tesis doctorals, però realment són circuits on la interacció entre el doctorand i la biblioteca és continuada des de l'inici fins al final, des de la formació que fem per a aquests estudiants de postgrau, fins que depositen la seva tesi al repositori. És a dir, que hi ha aquesta interacció continuada amb aquests estudiants de postgrau. I ara entraré en dos exemples que estem parlant, que potser s'escauen més amb el que estem en aquestes jornades, que estem parlant doncs, de les convocatòries d'ajuts a la recerca. Estem treballant perquè realment puguem fer un acompanyament en tot el procés, en totes les fases de les convocatòries d'ajuts a la recerca, des de la difusió, que hem de difondre als nostres investigadors d'aquests ajuts, fins a les sol·licituds, on ja comencem a participar en temes de dades obertes, si de Creative Commons, en temes de drets d'autor, és a dir, comencem a participar en aspectes de les sol·licituds, així com fer el seguiment de les concessions, amb tot el que suposa, que no entrarem en el detall, fins a la publicació en els repositoris. I finalment, un altre exemple molt clar, que seria doncs, el nostre portal, la implementació del nostre portal de producció científica, un portal, estem parlant del nostre CRIS, que us vam explicar, és a dir, no m'allargaré, us vam explicar en aquest mateix context, en aquestes jornades, l'edició passada, i que també s'ha treballat amb un equip transversal, és a dir, amb tots els serveis implicats, parlem del servei de recerca, parlem del servei d'informàtica, parlem de la unitat d'avaluació i planificació de la universitat, i que estem treballant en diversos aspectes de millores i avançant també conjuntament amb investigadors que ens estan ajudant. Bé, dit això, passem a explicar-vos la campanya Òrquid. És a dir, quan parlem de campanya Òrquid, és la que estem portant ara, estem parlant d'un projecte molt més petit, insisteixo, estem parlant d'un projecte que ens està durant, ens ha de durar 3 mesos, no estem parlant d'anys, està durant 3 mesos, però que és fruit també, és fruit d'aquests altres projectes transversals que estem treballant i que ens faciliten portar-lo a terme. Aquesta campanya a la Universitat Pompeu Fabra comença el mes de març, és molt recent, comença el mes de març amb aquest lema, investigador, ja tens identificador Òrquid, que amb aquest lema el que demanem, d'alguna manera, és a dir, per què ho fem? Ja ho sabem, és a dir, és un requisit per al futur portal de recerca de Catalunya, liderat pel CSUC, és a dir, l'objectiu és molt clar, és aquest requisit, i nosaltres el que volem és doncs, assegurar que tots els professors investigadors de la universitat tinguin aquest número creat abans del maig del 2014. Estem parlant de terminis curts, també estem parlant d'una universitat petita, que això també ho hem de tenir en compte i som molt conscients que aquest model de campanya s'adapta al tamany de la nostra universitat. Què estem fent? Doncs és una, aquesta és una campanya impulsada a nivell institucional, se n'ha fet una difusió gran per tots els canals de la universitat i a nivell de la biblioteca el que estem fent és diverses accions per ajudar a crear aquest identificador Òrquid als investigadors i a la vegada estem aprofitant per realment ajudar-los també a crear-se aquests altres identificadors del Researcher ID, Scopus ID o perfils personals com el Google Scholar. És a dir, estem intentant fer aquesta campanya, no quedar-nos amb la creació de l'Òrquid, que ja tots sabem que és molt senzill, són 3 passos, és fàcil, però aprofitar realment per ajudar a complementar amb d'altres identificadors que els poden ser d'utilitat per la visibilitat, impacte, etc. No entrarem, avui jo no entraré a explicar ni a parlar ni del que vol dir Òrquid ni de beneficis, sinó parlo de la campanya. A la nostra pàgina web sobre el suport a la recerca i a la publicació científica. Nosaltres donem informació d'aquesta campanya, no sé si es veu molt bé des d'aquí. La informació que donem és bàsica, objectiu de la campanya, beneficis de crear-se aquests identificadors, clarament, i a més, amb una metodologia molt senzilla. La metodologia és... Donem la possibilitat a l'investigador que, segons les seves necessitats, triïn la millor manera que els vagi bé per crear-se l'Òrquid. La primera és que se'l poden crear ells, molt bé. La segona opció és que poden demanar una cita personal. I la tercera opció és que poden sol·licitar un taller per a un grup.
Abans d'entrar a la cita personal, us volia dir, si es volen crear ells l'òrquid directament, ens poden demanar ajuda al personal de la biblioteca i en aquesta pàgina posem tutorials, ajudes, on expliquem com crear-se aquest identificador òrquid i els altres identificadors que us he comentat. És a dir, que des d'aquesta pàgina tindrien tota la informació per poder-s'ho fer ells. Ara, jo crec que el punt fort, diríem, d'aquesta campanya és la possibilitat de la cita personal. Aquesta cita personal, que a més l'investigador la pot sol·licitar des d'aquesta mateixa pàgina, molt senzill, des d'aquesta mateixa pàgina sol·licita aquesta cita personal, tenim un programet molt senzill, us ho poso perquè veieu que és molt senzill, però aquí el professor pot triar el campus, el dia i hora que vol demanar aquesta cita. I nosaltres, els bibliotecaris, fem un acompanyament. I què és important, una mica lligat amb el que estem parlant ara de la biblioteca, dels serveis integrats, és que oferim la possibilitat que nosaltres, és a dir, que decideixin el lloc on volen fer aquest acompanyament. Per exemple, nosaltres pugem al despatx a fer aquest acompanyament, si és el que ho prefereix, o poden baixar a la biblioteca, és a dir, poden triar. I realment aquí estem sorpresos i estem una mica el que parlarem dels beneficis, etc., és aquest fet de sortir de la biblioteca, anar al despatx del professor o anar als espais dels grups de recerca i els beneficis que això ens ha portat i ens està donant d'aquesta campanya. És a dir, molt senzill, aquest bibliotecari, que a més, com que això ho estem organitzat pels diversos campus, seus de la biblioteca, és el mateix personal bibliotecari que treballa en aquestes biblioteques, que fa aquest acompanyament, és a dir, sempre hi ha una proximitat física i un apropament cada vegada més cap als nostres usuaris, i que això ens ha donat realment un fruit, ens està donant un fruit de molt coneixement mutu, que ja parlarem més endavant. Aquest programet és molt senzill, però també ens permet, a més, adaptar-lo a les nostres necessitats i disponibilitat dels nostres usuaris. Si resulta que hi ha una setmana, com aquesta, que tenim un congrés, i que representa que les persones, per exemple, que estan aquí ara avui amb nosaltres, que s'encarreguen de fer aquest acompanyament, doncs aquests dies nosaltres podem dir que els tenim ocupats, és a dir, podem treballar amb la disponibilitat que tenim dels nostres bibliotecaris per poder fer aquest acompanyament. També en aquest acompanyament hem treballat amb un grup de treball, hem treballat fent un guió únic, que sempre intentem treballar d'una manera molt conjunta, un guió únic que ajudi a tots aquests bibliotecaris que han de fer aquest acompanyament a tenir preparat com ajudar els nostres investigadors a crear-se aquest identificador o ampliar la informació, complementar la informació que tenen. I a la vegada també nosaltres mateixos en aquest grup de treball hem fet la formació dels bibliotecaris que ho estan portant a terme. I doncs tenim doncs la cita personal i paral·lelament, molt important, també poden sol·licitar un taller en grup. Taller en grup que a nosaltres ens interessa també. Ens interessa en molts sentits perquè és molt diferent anar un a un que fer de 10, 15 o 20 persones alhora. Per aquest motiu també ens hem estat reunint amb tots els departaments, amb tots els directors dels departaments, per acabar d'explicar bé la campanya, és a dir, per sensibilitzar-los amb la importància d'aquesta campanya i per potenciar, fer aquests, aquests grups, per potenciar de fer aquests tallers per grups. I proposem, i és el que està funcionant menys, que són per grups de recerca. Aquells que no s'han creat l'òrquid, d'un grup de recerca específic, doncs fem tallers adreçats. Són tallers que també creiem que són molt profitosos, es comparteix molta informació, inquietuds. En aquells moments moltes vegades estan decidint com signar com a grup, allò que costa tant que entenguin, és en aquests tallers que nosaltres podem entrar en aquest detall i compartir aquesta informació, i no m'allargo més perquè crec que m'estic allargant, és a dir, que poden fer aquesta sol·licitud per grup. Finalment, és a dir, la metodologia és molt senzilla, és important, parlem d'una universitat petita, però estem en aquest moment, encara tenim un mes vista de la campanya, estem satisfets perquè tenim un 54% del professorat investigador que està al nostre portal de producció científica, perquè n'han fet molt més, n'estem fent molt més, però dels que teníem prèviament al portal de producció científica, ja tenim un 54% que s'ha creat l'òrquid i que en general podríem dir, perquè també ho estem controlant amb unes dades, llistats, etc., de que també s'han creat aquests altres identificadors que s'han enllaçat amb l'òrquid, i també crec que és molt beneficiós perquè ens està servint per difondre d'una manera molt didàctica, d'una manera sensibilitzant molt els nostres investigadors de la importància del portal de producció científica, és a dir, aquesta labor de difondre
i de completar, és a dir, estem realment molts investigadors que potser no havien enviat el seu currículum, perquè ells poden enviar-lo, actualitzar-lo els mateixos, poden, és a dir, a diverses vies per portar a terme aquestes accions, doncs les donem a conèixer perquè puguin completar aquesta, el nostre portal. I aleshores, per concloure, només dir doncs, que estic parlant d'un projecte més petit, però crec que està bé perquè és un exemple bo, sobretot pel benefici del sortir de la biblioteca, com a projecte també transversal a nivell de la universitat, i podríem concloure de que realment doncs, aquest model de serveis transversals, de projectes transversals, és un model que ens permet, com a universitat, perquè jo crec que hem de parlar més enllà de biblioteca, sinó d'universitat, no? Adaptar-nos a les diverses demandes, adaptar-nos als diversos objectius estratègics que van sorgint contínuament. Després també voldria només fer un petit incís, perquè justament el doctor Jordi Camí ahir ens deia, no?, de la importància de crear aquests fonaments per fer la feina ben feta, i una mica jo crec que aquí és, sí, comencem per, anem a normalitzar el nom de l'autor, de la institució, del grup de recerca, anem a fer aquesta feina molt bàsica, que tots ja sabem que és tan necessària, però que no es fa, anem a fer aquesta feina perquè realment doncs, puguem treballar d'una manera molt més, de manera més ben feta, i amb avaluacions més correctes. Em sembla que això era tot el que us volia comentar. Moltes gràcies i per qualsevol pregunta ja parlaré. Bueno, moltes gràcies, Anna. Passem ara a la Marta Jordán, que és bibliotecària de l'Autònoma. És diplomada en Biblioteconomia i Documentació també per la facultat. Entre 1997 i 99 va treballar a formació continuada de les EURES, contribuint a la posada en marxa de la biblioteca. L'any 2000 va entrar a treballar al Servei de Biblioteques de l'Autònoma, treballant en diverses biblioteques, fins que el 2002 va ocupar la plaça responsable de la Biblioteca Hospital Universitari Germans Trias i Pujol. A la Biblioteca de l'Hospital hi va estar 10 anys. El 2012 va passar a treballar a la Biblioteca de Medicina de Bellaterra, ocupant la plaça de gestora de suport a la docència i a la recerca. D'altra banda, des del 2011 col·labora amb diversos màsters propis d'infermeria de la Universitat de Barcelona i el projecte que ens presentaràs es diu SAAR, SAAR, el web de suport a l'acreditació i avaluació de la recerca, que és una iniciativa al 2012 i que pretén donar suport a tot el PDI de la facultat, de la universitat, per meritar o acreditar la seva recerca. Sí? Bueno, abans de res, moltíssimes gràcies per haver-nos permès participar en nom de l'Autònoma, és a dir, avui vinc jo, però vull que quedi ben clar que és un projecte de tot el Servei de Biblioteques de l'Autònoma i per tant sóc la figura visible, però la feina també l'ha executat molt altres persones que estan aquí escoltant-me però no parlant. No? Bé, hem vist un projecte gran, hem vist un projecte petit, i jo penso que el nostre és el mitjà, diguem. No? Bueno, a banda d'això, em sembla que aquests dos projectes que heu presentat, xulíssims, per cert, venen una mica de la col·laboració entre els grans serveis, els serveis informàtics, el de biblioteca. Aquest, el que presentem avui, diguem que penso que és un servei o un projecte que ve de baix, diguem, no respon a una gran necessitat, sí que respon a una gran necessitat, però no detectada per grans serveis, sinó des d'un punt concret, d'una biblioteca en concret, la cosa va anar creixent i s'ha anat expandint, diguem, fins que ens ha afectat a tot el Servei de Biblioteques de l'Autònoma i, per extensió, la universitat. L'origen, el que dèiem, el projecte petit, doncs la Biblioteca d'Humanitats. La Biblioteca d'Humanitats és una biblioteca que, pel seu perfil d'usuari, a la biblioteca mateixa és laboratori de recerca, per tant, tenen molta demanda i molta presència dels investigadors a la biblioteca, en altres àrees del coneixement, com per exemple la meva, que és medicina. Realment, amb el tema digital ja no els hi cal tant entrar a la biblioteca. Humanitats, la biblioteca és referent i s'havien adonat que tenien el constant degoteig de problemes per acreditar la recerca. És a dir, està molt bé que ajudem els investigadors amb l'ORCID, etc., però arriba un moment que tenen que passar un tràmit burocràtic tremendo, perquè és molt pesat, molt burocràtic, fa perdre temps, hores i empenta
per omplir una paperassa i acreditar-se. Per tant, a la Biblioteca d'Humanitats es trobaven molts investigadors que estaven constantment tenint dubtes. Llavors, per donar resposta a aquest problema, en dir, en lloc d'anar d'un en un, creem alguna plataforma que permeti que de manera autònoma els usuaris puguin tenir almenys una primera informació perquè puguin acreditar-se. I la biblioteca els seguirà donant suport presencial, però l'important és almenys donar-los una primera base. En aquest sentit, vull destacar la feina titànica de tres companys, que són l'Anna Lopo, que és la que ha portat el tema informàtic, vull dir, la base informàtica l'ha portat l'Anna, i després el Raül Coré i la Montse Barona, que són els que han estat buidant les bases de dades. Perquè dic pàgina web, que la SAR és una web, però de fet la SAR és una base de dades, perquè hi ha catalogats els recursos digitals que donen informació per a l'acreditació. Per tant, el projecte va néixer d'aquest problema concret. Volem ajudar els professors, però com que no es volia caure en un error que a vegades és molt permanent en les biblioteques, que és faig un servei des del punt de vista bibliotecari, és a dir, jo ensenyo la web que jo com a bibliotecari em sembla que el professor necessitarà, els d'Humanitats van contactar amb una professora d'un departament de la facultat i li van demanar, sisplau, contacte permanent i que ell els hi fes, entre cometes, els assessorés i els hi fes de conillet d'Índies. Per tant, és una web que creiem que respon bé des del punt de vista del professor o de l'investigador, que pensem que això era un punt molt important perquè no fracassés després els nostres intents. Per tant, la cosa va començar aquí. Però, paral·lelament a tot això, a l'Autònoma es van crear a les biblioteques la plaça de la qual jo ocupo la de Medicina, que és el de gestor de suport a la docència i la recerca. A l'Autònoma s'ha apostat perquè el bibliotecari incrustat sigui més de proximitat, és a dir, que a cada biblioteca hi hagués una figura incrustable en la seva facultat i en els seus investigadors, de tal manera que hi hagués una persona referent a cada biblioteca amb cara i amb un correu electrònic perquè l'investigador anés directe allà. Es va crear aquestes places, es van ocupar per una sèrie de persones a cada biblioteca i aquest projecte que havia nascut a Humanitats va passar d'Humanitats en els coordinadors d'aquesta àrea de suport a la docència i la recerca per ampliar tota la base de coneixement i que es poguessin acreditar tots els investigadors de totes les àrees de coneixement, no només els d'Humanitats. Per tant, creiem que és un projecte que té la implicació del PDI i, a més, la representativitat de totes les àrees del coneixement. L'objectiu principal, i és una cosa que hem intentat no oblidar, perquè una vegada es fent pàgines web s'anima i ja comença a fer coses enormes, l'objectiu principal és aquest, ajudar l'investigador a meritar, a avaluar la seva recerca. I això és important no oblidar-ho per no començar a omplir la base de dades d'informació relacionada però directament implicada, diguem, no? La pàgina web s'ha dividit en tres fases. La primera fase tenia en compte tota la informació que feia referència als indicadors bibliomètrics tradicionals, que és el factor d'impacte, que són els quartils, les àrees, l'indicador H, etc. I d'altra banda, les grans fieres, diguem, que són les agències acreditadores. La idea era analitzar totes les convocatòries de les tres agències acreditadores, mirar per cada àrea de coneixement quins eren els requisits per acreditar-se i volcar aquesta informació en la base de dades. D'acord? Aquesta seria la primera fase, que és la que donava la resposta més immediata al problema de l'acreditació. Aquesta fase, com que vam fer-ho per disciplines, vam dividir, els investigadors podien triar si ells volien acreditar-se per l'àrea de les ciències, les humanes, les ciències socials, ciències de la salut i biociències i les enginyeries. Sembla mentida, però per fer aquesta llista també vam tenir unes quantes discussions, perquè clar, és que no surten exactament, no diem fisioteràpia o no diem aquest estudi en concret. Llavors vam optar perquè tothom se sentís representat, crear les grans àrees tradicionals i fer subàrees perquè certs estudis molt determinats que podien tenir dubtes, per exemple els psicòlegs poden anar per la banda de ciències de la salut, per la psicologia clínica o per la banda de ciències socials, per la psicologia social, poguessin anar ben orientats i saber cap a on s'havien d'adreçar. Per tant, sembla una tonteria, però aquest quadre de matèries va tenir feina i discussions, no?
bueno, discussions no, vull dir, va tenir debat. Aquesta va ser la primera fase. Vam fer una segona fase, bueno, la primera fase es va posar en marxa, va tenir molt bona acollida. I immediatament, evidentment, havíem de passar a la fase 2. Ja tenim el que és l'acreditació en si, però també moltes vegades els investigadors per acreditar-se havien d'utilitzar conceptes que no coneixien, és a dir, molta gent no sabia què era el quartil, què calcula l'indicador H exactament. Per tant, vam fer una fase que parlés dels autors, la informació dels autors i producció científica. En aquí ja ens vam despistar una mica de l'objectiu principal de meritar la recerca, perquè havíem d'incloure coses que de vegades no es necessiten per meritar la recerca. Per exemple, l'indicador H no es demana enlloc, però també havíem de respondre a aquestes preguntes dels usuaris. Per tant, com a autors vam crear diverses àrees, indicadors de valoració d'autors, sobretot identificació amb el ORCID, el Researcher ID i l'afiliació institucional, és a dir, com haurien d'assignar constant l'afiliació de la universitat, que este és otro gran drama humano a l'hora de recollir la recerca. Tot el que fa el tema de currículum vitae normalitzat, com saber qui m'ha citat, etc. I el tema de drets d'autor i propietat intel·lectual. Aquí també vam comptar amb la col·laboració de l'àrea de recerca de la Universitat Autònoma, pensàvem que era un actor indispensable, per això dic que anàvem de baix a dalt, d'humanitats a les biblioteques, de les biblioteques a recerca. Van mirar-se la pàgina web, van donar els seus punts de vista, millores, etc. Per tant, també estem molt agraïts perquè ens van ajudar a fer créixer bé aquesta base de dades. I per altra banda, també vam fer tot el que fa referència a la producció científica de la Universitat Autònoma de Barcelona, com accedir als grups de recerca de la UAB, a les convocatòries de recerca que es convoquen, etc. També puntualment, quan tenim alguna campanya, la destaquem. Ara mateix hi ha una icona d'ORCID, perquè l'Autònoma també desenvoluparà la campanya perquè la gent es faci d'ORCID. Això estarà així durant un temps i quan ja diguem la febre ORCID passi, desapareix aquesta icona i el tema d'ORCID es podrà recuperar des de la web d'identificació i filiació institucional. Per tant, aquí teníem la segona fase. Ja tenim l'acreditació, ja tenim els autors. I després la fase 3, que havia d'haver estat a la fase 1, però que per la idiosincràsia dels documents no vam ser a temps de poder presentar-lo en la primera fase, que és tot el que fa referència a la valoració dels llibres i capítols de llibre, perquè realment és un tema molt molt complicat. Entren conceptes com prestigi de les editorials, que això ja no hi ha un indicador que digui aquestes són les millors editorials, tot i que tots sospitem quines són les millors editorials. I per tant, les dues persones que es van encarregar de portar aquest tema van demanar un termini més ampli de temps per poder posar aquesta informació. Va sortir amb la fase 3. Tota la informació està relacionada, és a dir, el complicat i que pensem que s'ha aconseguit, almenys això ens diuen, és que es pot entrar la informació des de moltes bandes. Tu pots entrar informació des d'una agència acreditària. Vull acreditar-me per ANECA, trio ANECA. I d'ANECA li dius, doncs jo em vull acreditar de l'àrea de ciències socials, cries socials. Quan estàs a la web de socials et diuen, bueno, doncs per el factor H has de buscar aquestes bases de dades, per saber qui t'ha citat aquestes altres. Pots buscar les bases de dades. Jo vull saber què em dona Scopus. Doncs busco la base de dades Scopus. És a dir, podem accedir a la mateixa informació des de diferents punts de vista. Des de la base de dades en si, buscant-la, des de l'agència acreditadora, des d'un indicador, vull saber quines bases de dades donen el factor H. Doncs també donem el llistat. Com es veuen aquí, he agafat una d'exemple, tenim la base de dades Scopus, que informa quina informació dona, doncs dona citacions, està enfocat per a la valoració d'autors, a la valoració de revistes i a la valoració de llibres. També diem quins indicadors concrets proporciona aquesta base de dades, en quines agències acreditadores i en quines àrees del coneixement aquest recurs és contemplat. Fixeu-vos, per exemple, que Scopus només es contempla per acreditar-se en l'àrea d'humanes i socials, perquè, per exemple, en l'àrea de ciències de la salut, Scopus no es contempla. Per tant, un metge
que miri aquest recurs veurà que amb ell aquest recurs no li servirà per acreditar la seva recerca amb les agències avaluadores oficials. I també hem afegit un plus extra, que és un apartat sobretot que diu per formar-ne part, veieu que hi ha per formar-ne part, això va ser perquè molts dels nostres investigadors o docents són directors de revistes científiques i de vegades deien, vale, jo tinc una revista i vull entrar a Scopus, què he de fer? Doncs aquí hem proporcionat enllaços en l'àrea, en l'apartat d'aquella base de dades on explica què s'ha de fer per formar-ne part i com, quina documentació s'ha d'adjuntar. I l'última fletxeta que està baix és el com consultar el recurs, que quan la cliques et dona les instruccions per consultar Scopus. Pues vas a Scopus, vas a l'apartat tal, busques en aquest autor i et sortirà l'indicador H. Per tant, hem intentat que hi hagi, es pugui entrar tot des de tot arreu i tota la informació interaccioni entre ella, no? També hem afegit algunes eines de valor afegit, com per exemple el traductor de Google. Sembla una tonteria, però bueno, és una eina més i les traduccions són raonablement bones, la web està en català només, i pensem que això pot ser un plus perquè tot i que la web en certs aspectes està molt centrada en la UAB, en la part que és d'acreditar la recerca, la pot consultar qualsevol investigador del món mundial, per tant, pensem que era una eina que estava bé afegir-la. A més, també les pàgines es poden compartir amb les xarxes socials habituals i a més vam elaborar una guia PDF breu amb quatre dades bàsiques sobre els indicadors bibliomètrics. Aquesta guia l'hem posat ben present en la web SAAR, que és suport a l'avaluació i l'acreditació de la recerca, perquè en qualsevol moment un investigador pugui tocar el PDF i tenir a imprimir-se un document amb el bàsic i fonamental sobre els indicadors bibliomètrics. I a més hem afegit un recurs que es diu Per estar al dia. Vam fer un NetVives, que també és accessible des d'aquesta web, on hem buscat pàgines web on l'investigador pugui estar al dia per tot el que fa referència amb el tema de recerca. Hi ha tres àrees, que és un RSS, un NetVives d'impacte de la recerca, un altre per indicadors bibliomètrics i un de les agències acreditadores. Veieu que el blog de l'Observatori de la Recerca de l'IEC està en primer lloc. D'acord? Per tant, és un NetVives que podeu consultar i estaríeu al dia una mica. Quin ha sigut el nivell de resposta? Perquè clar, tota aquesta feina titànica, hem de veure després si dà sus frutos. Bé, de moment generem unes estadístiques mensuals de consulta, són bones, tenim molt bones. Realment, quan et pares a analitzar les pàgines consultades, veus quines són les àrees de coneixement que necessiten aquesta informació, que sempre són humanes i socials, perquè l'avantatge que tenen, avantatge inconvenient, els de Ciències de la Salut és que o estàs en JCR o no estàs, que és molt fàcil, això acaba ràpid aquí, i per tant sí que hi ha àrees de coneixement no tan utilitzades, tot i que es consulta molt. Per tant, estem molt contents en aquest sentit. I l'altra cosa que s'ha generat és un augment de l'atenció personalitzada. En aquí hem de dir que l'estratègia que seguim és, quan surt una nova convocatòria de l'ACU, per exemple, per agregat, per funcionari contractat, el que fan els nostres mai els agrairem prou companys de la Biblioteca d'Humanitats, el Raül i la Montse Barona, és mirar-se la convocatòria aquella i mirar si hi ha hagut canvis respecte a la convocatòria anterior. Clar, el problema és tenir la base de dades al dia perquè sigui útil. Si Scopus abans amb humanes no era considerat i ara es considera com a element primordial, s'ha de posar la priorització. Ara Scopus és fonamental o ho ha deixat de ser. Per tant, el Raül i la Montse s'ho miren i ho canvien per les multidisciplinars. I quan ells acaben, cada biblioteca de facultat hem de mirar les bases de dades pròpies, les pròpies de la nostra àrea del coneixement, a veure si hi ha hagut algun canvi en aquest respecte. Quan això ja està arreglat, el que fem és una difusió a tot el professorat, la difusió es fa per cada biblioteca al seu professorat, per el que dèiem de la proximitat. Els dèiem, bueno, han sortit la convocatòria X, la que sigui, recordeu, aquells que se us ha d'acreditar, recordeu que la biblioteca us pot oferir assessorament tot en el que fa referència a la valoració de la recerca, és a dir, deixant ben clar que nosaltres no som l'àrea de recerca de la UAB, sinó que els ajudem a buscar el tema dels factors d'impacte, etc. Això ha generat un augment de les demandes de visites i en aquell moment, aquí també es veu clarament
el perfil de professional, la seva àrea de coneixement. Hi ha gent que ve amb el currículum sencer demanant ajuda i en altres àrees del coneixement ja saben exactament el que volen i simplement volen que tu els assessoris a veure com presentar la informació que quedi més maca, diguem, no? Més, que es vegi més lluïdeta, diguem. Però bé, i aquest és el moment en què pensem que és estratègic incrustar-nos i dir, hola, doncs ara que has vingut aquí, que sàpigues que en aquesta biblioteca fem aquests serveis i sabem més, és a dir, és com dir-los, sabem fer més coses, sabem cosetes a part de guardar els llibres. No? Pensem que és un bon moment de fer ganxo, diguem. No? I finalment, hi haurà una fase 4, qui lo sap? No ho sabem. Clar, posats a pensar, se't poden acudir mil i una coses que podries afegir-hi, per exemple, el tema dels almètrics, el tema de les xarxes socials d'investigadors, etc. Clar, és el que dèiem, no perdre de vista l'objectiu original. Si afegíssim més informació, potser ens hauríem de replantejar l'objectiu i abans de posar-nos i animar-nos a afegir coses a la babalà, hauríem de tornar-nos a sentar, tots els del grup de suport a la docència i la recerca, i dir, vale, si anem més enllà, on volem anar i marcar un nou sostre per arribar fins allà i després decidir si tornes a marcar-te un últim sostre més. No? Per tant, sí que ens agradaria que hi hagués una fase 4, però hauríem de saber ben bé on volem arribar amb aquesta fase. On ens trobem tota aquesta web tan fantàstica? Doncs, bueno, a la pàgina web de les biblioteques de la UAB. Tenim un apartat a part de baix que diu acreditació, si cliqueu allà el trobeu, però la web té una URL pròpia, que és aquesta que veieu aquí. També la podeu buscar a Google, si a Google poseu SAAR UAB ens trobareu, per tant hem intentat també que se'ns trobi relativament fàcil. I amb tot això us vull agrair haver-me escoltat, moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Anem a passar ara una mica a les preguntes. Si teniu alguna qüestió per a preguntar als ponents sobre els projectes, allà veig, no sé si hi ha micròfon a la sala o no, o és... Qui vol fer, no? Allà. Hola. Hola, bon dia. Gràcies a tots per les vostres presentacions. Felicitats pels projectes tan fantàstics que esteu presentant. Jo volia fer una pregunta a l'Anna Rovira. Amb tot això del portal que heu desenvolupat, trobo a faltar, pensant amb els investigadors i pensant amb l'objectiu de tot això del bibliotecari integrat incrustat, que és la comunicació directa i la col·laboració amb els professors, els investigadors, etc. No hi ha cap espai al portal on hi hagi l'opció d'establir aquesta comunicació directa. Heu pensat en afegir, per exemple, un servei de chat, un servei d'assessoraments personals, etc. Perquè, clar, els investigadors hi ha moments que estan al despatx, que tenen dubtes, que potser no troben al portal i que poden requerir una ajuda immediata per part dels bibliotecaris. Heu pensat en afegir això? A veure, la resposta és clara, no hi hem pensat. En principi, entenem que el portal, amb les informacions que hi ha, perquè no he tingut temps d'explicar-vos-la en detall, però hi ha moltes ajudes, de fet a cada pàgina hi ha ajuda contextual, per tant, en principi entenem que l'investigador hauria de ser força autònom per lo que és, diguem, moure's per allà i utilitzar i personalitzar la part que pot personalitzar. No hem pensat que el portal sigui una via de comunicació amb la biblioteca, és una cosa que es podria aprofitar, però perquè d'alguna manera l'objectiu és projectar el contingut cap enfora, vull dir que la biblioteca ha donat el servei de fer-ho, però no vol estar en aquest sentit per aquí. El que sí que t'has de dir és que la comunicació ja està present, perquè els bibliotecaris revisors que estan distribuïts per totes les biblioteques són ells els que revisen les activitats introduïdes pels investigadors i, per tant, l'investigador, o sigui, en principi el que preveiem ara és que l'investigador, si té dubtes sobre el portal, es remetrà a la seva biblioteca o al seu bibliotecari, diguem, de contacte que li revisa l'activitat abans de publicar-la al portal i a partir d'allà resultaran els dubtes. Però, en tot cas, bueno, seria una via que es podria potser desenvolupar en el futur. Més preguntes? Hola, una pregunta per l'Anna Magra.
En aquest projecte tan petit però interessant, no, de 3 mesos, has presentat totes les parts molt positives, no? Per demanar-te una part negativa, quins inconvenients heu trobat quan heu parlat amb els investigadors o professors a l'hora de dir, escolta, m'heu de fer un òrcid? Què és el que diuen ells? Com a inconvenients, han sigut potser més... Potser més que parlar d'inconvenients, podríem parlar d'aspectes a tenir en compte per fer la campanya. I els primers que hem tingut en compte és que el mateix personal que estan a les biblioteques atenent des del taulell d'informació fins a moltes altres tasques són els que d'una manera molt intensiva estan treballant en aquesta campanya. Això ens ha fet que haguem de reorganitzar internament moltes de les nostres tasques, qui les fa, i adaptar-nos en aquest període curt però molt intens. A nivell dels investigadors, la recepció ha estat, en aquest sentit, formidable, diria entre cometes. És a dir, el fet de que anem, per exemple, al seu despatx, per molts professors que són de tota la vida de la universitat, és una universitat jove però que ja portem aviat 25 anys, s'han trobat que et feien comentaris en el sentit de dir, bueno, doncs finalment esteu solucionant un tema real, perquè més enllà del requisit per crear el portal de la recerca de Catalunya, sabem també doncs, que els requisits per acreditacions, és a dir, que estem en un moment d'avaluació de la producció científica d'aquests professors i que molts es troben perduts en aquest sentit, i el fet d'anar allà és una oportunitat per ells per preguntar-nos moltes coses, és a dir, no només per crear el número òrquid, sinó que realment ens serveix per fer aquesta pedagogia i ens serveix per crear noves cites per molts aspectes que ells els interessa i que potser en aquell moment no havien pensat venir a la biblioteca ni a preguntar-nos. Ens estan descobrint d'alguna manera moltes de les tasques que portem a terme i com els podem ajudar més enllà de la biblioteca, més enllà del servei que ens coneixen tradicionalment. És a dir, en aquest sentit molt positiu. Alguns feien la broma de jo ser un metge, és el metge a domicili, no? És a dir, que tens i que vens i que pots confiar en un moment que ho necessites. És a dir, en principi, per part de l'investigador ha estat positiu. També és veritat que si entrem en un tema no de campanya, fora de campanya, sí que molts professors, investigadors dels àmbits de les humanitats i de les ciències socials s'han trobat que aquests identificadors que estem parlant o els perfils personals siguin diferents, però es troben poc representats la seva producció científica. I aleshores això els fa com una certa por, entre cometes, perquè dona poca visibilitat de tota la producció que fan, que en aquests identificadors no queden prou recollits, que hem parlat llargament en aquestes jornades. En aquest sentit, sí que no tant per la campanya, sinó que sí que per part d'alguns professors han mostrat aquesta desconfiança o no, de que no recollia prou bé, i aleshores ja no entrarem, es volen entrar les publicacions, etc. Ja no entrarem en el fet. Però principalment, més enllà d'una reorganització interna de tasques clares, perquè nosaltres hem apostat per aquest model que és aquest bibliotecari, que fa moltes altres tasques però que es forma i que d'alguna manera el conjunt d'aquests bibliotecaris sumem el coneixement i anem, no?, en aquests diversos projectes transversals, són persones diverses dels equips que anem en els diversos projectes, més enllà ha sigut, la veritat, molt positiu. Molt bé. Hi havia 2 o 3 més? Allà al fons i aquí davant hi ha 2, 3. Està sent. Bon dia. Abans que tot, gràcies per la... per les vostres presentacions, i voldria fer la pregunta a les dues Anes, l'Anna Rovira i l'Anna Magre, respecte a quines singularitats podríeu destacar respecte al projecte que n'heu fet esment, almenys que jo recordi l'Anna Rovira, sobre el portal de la recerca de Catalunya, del CSUC, que quines singularitats el vostre portal, si no m'equivoco, teniu una institució, podeu establir amb el projecte encara, però que en fase una mica, diguem, avançada. Bueno, si t'entens bé la pregunta, o sigui, jo el que crec que des del nostre portal, que com he comentat ja hem tingut diferents versions i aquesta és una versió bastant millorada respecte a l'anterior, i amb la vista al portal de recerca de Catalunya, el nostre posicionament o la nostra estratègia és estar el més preparats possible per estar el millor possible, diguem, reflectits allà.
en aquest sentit i comparant o fent de pont amb el que ha explicat l'Anna, jo crec que nosaltres, per exemple, el que ens falta i també estem fent molts esforços és realment, o sigui, no, sí que tenim feta o sí que totes les biblioteques tenen com a objectiu diguem el fer o aconseguir que els investigadors es creïn un ORCID, inclús hi ha alguna biblioteca, em consta que el Baix Llobregat també fa cita prèvia, vull dir que sí que hi ha diguem, aquest interès en posar l'ORCID, però no de forma tan organitzada com ens ha explicat molt bé l'Anna a la Pompeu. Aleshores, bueno, vull dir, aquesta part potser ens queda per treballar, la part que és d'informació doncs sí que estem força, pensem que estem prou preparats com perquè surti bé en el portal. Per tant, serien com capes complementàries que totes ajuden per projectar, diguem, la recerca. És que jo em referia més d'alguna manera per, diguem la paraula justificar que es pogués que hi hagin creats portals en paral·lel entre, diguem una institució que coordina totes les universitats en aquest àmbit i les universitats en concret, quines singularitats aporteu respecte, diguem, a la informació que de ben segur presentarà el CSUC. Una mica, diguem, quin valor afegit doneu a la informació, perquè la pregunta és, en el punt en quan s'hagi establert el portal de la recerca, quina informació amb valor afegit aportareu les vostres universitats? No sé si la pregunta la concreto... Bueno, a veure, en principi jo crec que se'ns veurà també des del portal de la recerca a la part, diguem, del portal, diguem, a nivell UPC, està personal, o sigui, jo crec que hi haurà com més informació, vull dir, estarà més vull dir, que des del moment que l'investigador té aquí una fitxa en la qual pot posar més informació, a partir de com finalment es recuperi, diguem, la informació de l'investigador en el portal de recerca de Catalunya, bueno, pues es veurà aquella o només una més breu. En qualsevol cas, haurem d'acabar de veure una mica com s'acaba d'acotar el portal de recerca de Catalunya per veure-ho, però en tot cas jo entenc que són com informacions complementàries i que de fet el que jo crec que és important del nostre portal és que hem treballat molt a nivell de depuració de dades perquè d'alguna manera aquelles dades que també es presentin en el portal de recerca de Catalunya estiguin el millor possible. Jo puc completar una cosa. A veure, una cosa que jo sàpiga de dos portals de producció científica en aquest aspecte, el primer que es va crear a Catalunya va ser el de la UPC el 2001. Després també se va crear el de la Pompeu. No conec cap, encara que hi hagi cap més. Penseu que els portals aquests de la recerca, per una banda, agafen dades del currículum del professor que està als sistemes tancats de cada universitat, que es diu GREC, DRAC, no sé què, no sé quanto, i per l'altra banda la biblioteca digital. Llavors, a internet surt aquest, és el currículum vitae del professor visualitzat a internet, que és una mini biblioteca de cada professor. Llavors, que jo sàpiga, clar, nosaltres tenim aquests portals, el portal de la recerca encara no està fet, s'està treballant, estem participant en grups de treball, etc. Què és el que nosaltres valor afegit? Nosaltres tindrem el nostre desenvolupament propi, és a dir, nosaltres ja estem pensant en posar, per exemple, també una altra bola de projectes de transferència tecnològica, de projectes de dades de la recerca. No sé si estarà contemplada a nivell mapes de la ciència dins de la nostra universitat, xarxes col·laboratives que està fent cada professor que està investigant a nivell tecnològic, una altra bola que podríem dir quines són les empreses que estan, les empreses de la indústria que està treballant per aquesta transferència tecnològica a la Universitat Politècnica, que igual no ho tenen. És a dir, jo entenc que la capa gran és una cosa general i després cada universitat ha d'aflorar. Nosaltres ara ho vam posar el dia 23 i hem rebut moltes aportacions que no havíem pensat, treballant en grup, de molts de professors, poseu això, poseu allò, igual el professor aquest que està treballant en la tecnologia no sé què, no té res a veure amb la medicina de no sé què, no? Vull dir que són coses una mica diferents. És com tindre una parada a Passeig de Gràcia i una altra a Diagonal. No, em referia una mica al que m'estàs plantejant. Etcètera. Podem viure tots, diguéssim, no? Però nosaltres ens personalitzarem més per potenciar, que és l'objectiu de la recerca de la Universitat Politècnica, que no té possiblement molt a veure en ciències socials o tal, una altra història. No? Gràcies. Anna. No, ja està. Ah, vale. Vale. Mas Veget, jo veig que assoliu noves funcions i llavors em pregunto si les que fèieu fins ara, de serveis tècnics i demés, queden relegades o no les fa ningú, o per exemple es considera que la catalogació no cal fer-la tan bé, coses així. I després també, és clar,
aneu oferint serveis que són molt atractius, cada vegada suposo que els investigadors els valoraran més, i el problema també és si donada l'escassetat o escassetat de recursos, cada vegada menys personal en els llocs, si no arribareu a morir d'èxit, a col·lapsar-vos. No? Fins a quin punt sereu tan útils en els investigadors que no podreu donar més de si? Justament aquí crec que és el que estàvem parlant de la paraula clau de col·laboració. És a dir, jo crec que aquí és un error si parlem que la biblioteca ho vol fer tot. Partim d'un error. És a dir, jo crec que aquí hem de partir d'una col·laboració molt clara de totes les persones que poden aportar un paper important en el projecte i en el qual els bibliotecaris podem participar. Però podem participar des de l'inici en els projectes, no com a suport quan ja està elaborat i nosaltres podem... No, si podem, és a dir, si se'ns veu que tenim uns coneixements i les habilitats que podem enriquir aquests projectes des dels inicis, jo crec que aquí la nostra feina, en aquest cas, és aportar aquests coneixements, aportar per sumar, clarament, però no perquè ho fem tota la biblioteca, que això seria un gran error i que ens podem caure també, és a dir, fas bé aquesta reflexió de dir tot no ho podem fer, és un error, és a dir, hi ha coses que els han de fer els informàtics, hi ha coses que els han de fer del suport del servei de recerca, hi ha coses que han de fer la unitat d'avaluació, és a dir, això jo crec que nosaltres hem de sumar. Ara, com a bibliotecaris, tenim uns coneixements, unes eines, uns instruments, tenim unes habilitats en la recerca d'informació, en triar la informació de qualitat, a més tenim una experiència del treball en equip, que en aquest cas aquí és primordial, és a dir, hem d'estar orientats al treball en equip, que estem parlant d'aquests projectes sempre de treball en equip, i això és el que nosaltres crec que podem aportar. Però defugir evidentment que ho fem tot des de la biblioteca, perquè aleshores no podrem. Ara, també podem parlar de que quan parlem de catalogació hi ha hagut canvis, és a dir, aquests aspectes s'han externalitzat molt, els editorials fan part de la catalogació, tenim catàlegs únics que podem copiar informació, és a dir, evidentment hem evolucionat de quan al principi la Pompeu va començar amb una unitat de catalogació que eren tots els bibliotecaris, i me'n recordo que érem tres que estàvem als serveis dels usuaris i que no donàvem a l'abast, això ha canviat, realment, ha canviat. Ara estem el màxim de bibliotecaris al costat dels usuaris i en tenim pocs. Estan treballant amb els serveis tècnics en aquest sentit de catalogació. És a dir, aquí hi ha hagut un canvi de balança que jo crec que el bo és que sapiguem adaptar-nos contínuament. Es va pujar un nivell de l'activitat, diguéssim, però prestigi. Sí, sí, totalment. Bueno, i aquí hi ha un tema molt important, que és la nostra formació. Jo crec que aquí també és molt important. És que ens està formant contínuament. I aquí sí que crec que és un repte que tenim, que és que si volem realment donar un valor afegit a l'organització, que és del que estem parlant, ens hem de formar i ens hem de formar per poder aportar dins dels nostres coneixements aquest valor a la institució. Va, més preguntes? Hi ha dos, no? Paraules? Perquè... Va, dos preguntes i tanquem perquè si no ja... Va, hola. De ser puntuals. Bé, el meu primer és un comentari així de passada i una pregunta per l'Anna després, l'Anna Rubina. El comentari és, crec que els tres projectes que heu presentat, que van potser del més gran al més mitjà i petit, diguem-ne, en dimensions diferents, posen de manifest un canvi de rumb, no? Un canvi com era de punt d'inflexió, no sé a partir de quan, però en la manera de treballar. I és el que comentava l'Anna Magre, del treball en equip, treball en projectes col·laboratius, per l'organització, no des de la biblioteca només, etc. Tot això que és hauria de ser el normal, diguem-ne, hauria de convertir en una cosa normal. I jo, no sé, diria que es deixés ja de parlar de bibliotecari incrustat, perquè sembla com una malaltia, diguem-ne. No? Llavors, tant de bo això es convertís en el normal, i per tant celebro molt que hi hagi aquest tipus d'iniciatives, no? per totes tres presentades. No? Després, per l'altra banda, crec que també hauríem de veure que hi ha dues línies de treball molt diferents que tenen molt ben reflectides. La línia de treball de dalt a baix, que crec que és bastant excepcional, i la línia de treball de baix a dalt, que és més freqüent i menys visible. Per tant, el treball que s'ha fet des de, per exemple, des de l'autònom en aquest cas, que respon a aquesta línia, no? de bottom-up, diguem-ne, de baix cap a dalt, té molt de... Jo crec que és molt freqüent, un tipus de treball molt freqüent i que moltes vegades no està prou ben reconegut i potser no sabem prou bé o com encaixar, com donar visibilitat a aquesta feina
que es pot fer, que moltes vegades es fa i que la institució no acaba de reconèixer. També per inèrcies institucionals, per inèrcies de divisions del treball dins de la institució. Suposo que tot això també reflecteix un canvi de cultura de l'organització a la qual la biblioteca n'és part, no? Jo no digo el comentari. L'altra, la pregunta que anava parlant la Rovira és, en el vostre cas, la recollida de dades que teniu pel vostre portal, les dades sobretot de projectes, el currículum, les dades de producció científica, qui té la iniciativa de posar aquestes dades? El professor? Els deixeu només al professor? Confieu absolutament ja en el professor, en l'investigador i ningú més, diguem-ne, fa res? O hi ha també algú altre pas entre mig? O hi ha alguna altra unitat que fa les dues, que fa simultàniament les dues coses? Per exemple, hi ha algunes universitats que hi ha unitat de recerca, per exemple, hi ha les biblioteques, tenen funcions a vegades similars, a vegades una mica solapades. En el vostre cas, com ho heu solucionat això? I si heu tingut prou unitat de criteri com per caminar en una sola direcció? Com sembla que sí? Vale, començo pel final. Sí que seguim una unitat de criteri perquè això està, i per sort, i perquè ens hem trobat així, perquè això està força organitzat. Potser no ho he explicat prou en detall, però la idea, diguem, del DRAC és que el DRAC sigui, diguem, la font amb el qual molts altres sistemes d'informació de la universitat aboquen allà informació que permeti no haver de demanar a l'investigador si ha participat en aquell projecte o si ha tingut aquella patent, etc. Per tant, estic parlant de que en el que és el CRIS, el DRAC és una gran base de dades on la primera cosa que es fa és nodrir-se dels altres sistemes d'informació de la universitat, com la base de dades de patents, de l'oficina de patents. Tota la part de projectes està gestionada pel CTT, pel Centre de Transferència de Tecnologia, que quan els investigadors posen en marxa un projecte, tota la part, diguem, econòmica, doncs, es posa en una base de dades. Doncs és aquesta base de dades que, des del nostre punt de vista, potser la informació encara té bastant... encara li falta bastant de rodatge perquè estigui prou bé, però és prou bona, o en tot cas el que no volem és tornar-li davant a l'investigador, no tindria cap sentit. Per tant, el que fem sobretot és que és DRAC el que es nodreix de moltes fonts d'informació, les màximes possibles, tant internes com externes, quan he parlat del Web of Science, de l'Escopus, etc., doncs el mateix es fa amb les publicacions, i quan la universitat no té informació, no té o no hi ha manera que recuperi la informació, és l'investigador el que ha de completar d'alguna manera la informació, i perquè no hi ha una altra, no s'ha trobat una altra via. Per tant, tot això està a DRAC, i de DRAC d'alguna manera es mostra ara en el portal. Bé, jo, per completar una cosa, o sigui, és que aquí justament ha vingut també l'Oriol Sánchez, que és l'informàtic que va treballar amb el tema de DRAC. DRAC és una gran base de dades interna de la universitat, com té cada universitat. El responsable de cada currículum és cada professor. No torna a picar les dades de tot el seu currículum. Un currículum són dues coses. Les seves dades personals, fulanito de tal, catedràtic, no sé què, no sé quant, tal, tal, i les dades de la seva producció científica, que principalment són referències bibliogràfiques. La part primera ja ve, si és catedràtic, tal, tal, de la base de dades de personal. Si ha fet projectes de recerca, ve de la base de dades de recerca. És a dir, que és un sistema que s'autoalimenta, les màquines s'entenen, per tant, completa el seu currículum el professor. Una vegada que això està fet, passa, abans de ser públic, és un bibliotecari, hi ha un sistema bibliotecari que nosaltres entrem i revisem totes les dades bibliogràfiques de cada professor. Si un professor demà publica un llibre, o publica una patent, o publica no sé què, la entra o li arriba d'altra base de dades i el bibliotecari ho normalitza. Si aquesta base de dades té un link i té un test complet, posa la URL. Vale? Això és, encara estem a DRAC. Una vegada que tot això està fet, hem fet futur que passa tota aquesta informació a internet. Per tant, les dades, treballa molta gent en les dades, però principalment és el professor, l'investigador, el responsable del seu currículum, clar, evidentment. No sé si t'he contestat. Estic d'acord en allò que dius del reconeixement, no sé, però esto es otro congreso, me sembla. Clar, partiu en aquest cas, com a Politècnica, de que teniu una base de dades de DRAC on, diguem-ne, la informació és prou solvent.
sí, es pot resoldre, vull dir que és completa, no? I la intervenció, per exemple, en aquest cas de, des de biblioteca, ja la feu parcialment o en un cert moment, pel que dius, a DRAC directament. Sí, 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 sí. Val? Nosaltres formem part de la cadena de DRAC, independentment de futur. Val. Aquest, jo crec que és una, aquí jo crec que hi ha un aspecte que és bastant diferent amb altres universitats. Jo ho dic, per exemple, per l'Ordre de l'Autònoma. Ja, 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 bastant, ja, ja ho sé, ja ho sé. Aquí és on hi ha una mica la clau de volta per mi del sistema, perquè no pots fer reproduir sistemes similars i al final o parcialment similars i perquè al final l'investigador hagi d'acabar entrant les coses dues vegades en dos llocs diferents o el que fa és descoratjar, diguem, desincentivar l'ús d'aquest tipus de sistemes, no? En el moment en què només hi ha una porta única d'entrada, que és una mica allà on va, la finestreta única, en el moment en què hi ha una finestreta única i uns resultats finals molt evidents com poden ser aquests, un portal o un currículum associat al portal o una valoració mètrica de la producció, tot lligat al mateix, amb un mínim esforç, que sempre hi haurà probablement un plus que hagi d'afegir el mateix autor, que això crec que tothom pot assumir. El que no pot assumir un autor és recomençar tres vegades el mateix. No? Llavors, jo crec que el dèficit que tenen una mica algunes universitats és d'organització en aquest sentit, i a vegades doncs, es fa front des de llocs diferents a un mateix problema, i si no hi ha unitat de criteris, quan al final els resultats solen ser una mica... Aquest és un punt clau. Solen ser disbarats, diguem-ne. Sí. Molt bé, aquí hi ha una pregunta? Sí, la meva pregunta és tan difícil, i és que totes les universitats de Catalunya adoptin un mateix sistema, tinguin un sistema comú, ja no dir, per no dir Europa. És molt difícil. Europa. No, jo dic perquè la universitat vol dir de tot el món, en sí, principi, i si però... cadascú es mira només el seu malic, doncs malament. És molt difícil, però bueno, gràcies a les tecnologies podrem veure, quan busqui algú, anem cap aquí. Hi ha alguna més? No. Jo, per acabar, quan estaven parlant elles, estava apuntant planificació, escolta, una activitat que heu fet vosaltres l'heu planificat, per petita que sigui, tal dia, tal entrevista, tal, vull dir, molt bé, no? Qualitat de dades, l'Anna parla de la qualitat de dades, difusió i organització de la informació, vale? Redacció, difusió i edició, recerca d'informació, aportem solucions a problemes que la universitat possiblement tal, STIC, perquè és un portal, és un identificador, és una web, tal, compartim informació, aprenem treballant conjuntament, treballem en grup, és a dir, totes aquestes característiques d'aquest grup i d'aquests projectes és una mica el que significa el bibliotecari empotrat, incrustat a la biblioteca tal. Si agafeu la literatura que hi ha publicada, una part diu quines són les característiques del bibliotecari i la biblioteca integrada, i parla justament d'això. El bibliotecari aporta una bona planificació, una bona recerca d'informació, una qualitat de dades, una bona difusió, és a dir, tot això són les competències, ara entraríem en el perfil del bibliotecari del futur o del present, que, i de la biblioteca, que és una mica totes aquestes característiques el que se defineix una biblioteca o un bibliotecari incrustat. No? I vosaltres ho heu fet. No? Bueno, doncs moltes gràcies. I bueno, ara em sembla que ve una altra conferència. No? Molt bé, gràcies a tots.